Estoy de mosquitos y de insectos, pero sobre todo el mosquito tigre, que es lo peor, porque antes no lo teníamos y ahora está a tope. No podemos salir de casa. He tenido que poner mosquiteras en todas las habitaciones, hasta en cocina y en baño. Es una verdadera vergüenza que no se pueda salir a la calle. El mosquit tigre va aparèixer per primera vegada a Catalunya l'any 2004 a Sant Cugat del Vallès. Enguany, la implantació d'aquest insecte en gairebé tot el territori català ja és una evidència. Des de la farmàcia Codina de Caldes de Montbui, Salvador Codina, destaca l'augment de la presència del mosquit a la zona. Hem vist tot tipus de picades i dintre d'elles hem de destacar ja la presència, en relació a altres anys, d'incidència important o relativament important de les que s'han produït pel mosquit tigre, que aquestes en relació a les picades, diguem-ne, de tot l'any, es produeixen més de dia. En canvi, les dels mosquits habituals, per entendre'ns, són més de nit. I és que les farmàcies són bons testimonis de la proliferació del mosquit. Aquest estiu han vist augmentar un 40% la venda tant de productes repel·lents de mosquits com per calmar les ferides. Per prevenir l'atac d'aquest petit insecte és molt important la precaució, evitar l'estancament d'aigua, cobrir-nos amb roba de cotó i utilitzar els repel·lents de forma correcta. Molt important, dues coses fonamentals. És a dir, hem de protegir sobretot els infants, la gent jove, i és important portar prendes de cotó, de màniga llarga o pantalons llargs, i sobretot, important que la gent no ho fa, és que els repel·lents, posar-los a les articulacions i escampar-los bé al voltant de l'articulació perquè és on bàsicament el mosquit pica. És a dir, s'han de posar canells, cotzes, turmells i genolls i fer el massatge en sentit ascendent. Però una vegada atacats pels mosquits, només ens queden els productes farmacèutics amb amoníac o amb corticoides, en els casos més greus, o, per què no, els remeis casolans per calmar la picor. Nosaltres utilitzem tintures de plantes i una mica de cubitus de gel per superar la picor, o sigui, ens funciona bé. Agua con azúcar mojada, me pongo en la picada y desaparece totalmente. Un mosquito normal, ¿eh? Ahora, si es un mosquito tigre, pues tendrás que ir a urgencia o al médico, yo qué sé, porque bueno, lo que he visto ha sido bastante asombroso, ¿eh? Jo no prenc res. Em piquen, però no soc com la veïna que se rasca. A ella se l'ha posat més malament perquè se rasca molt. Però jo no. Em pica, però mira, m'aguanto. L'estiu s'acaba, però no s'ha de baixar la guàrdia, perquè el mosquit tigre augmenta la seva activitat a la tardor. L'Escolapi Calderí Josep Artigas premia la cooperació internacional per al desenvolupament humà del Consell Comarcal. L'any 2008 porta 34 anys de missioner al Senegal. Cada 2 anys passa un estiu a Caldes de Montbui. Des del redacció Vallès Oriental hem aprofitat un dels seus últims dies a Caldes de Montbui per parlar amb ell de la seva vida i dels seus projectes. Jo vaig anar per fer funcionar un centre agrícola i vam començar només amb la benentesa al veure que la gent no treballava la terra durant l'època seca, quan de fet es podien fer pous, al veure que la gent només menjava arròs i peix i que no menjava llegums, al veure que el jovent marxava perquè durant l'època seca, són 8 mesos l'any, no hi havia res a fer. Clar, això ens va motivar a nosaltres per dir al centre l'orientem a fer horticultura durant l'època seca, organitzar els joves perquè es quedin a fer l'horticultura, a fer també fruticultura. Actualment no hi ha un barri d'un poble que les dones no tinguin un hort, 1 hectàrea, 2 hectàrees, 4 hectàrees d'horticultura. I ho fan durant l'època seca quan el treball de l'arròs ja s'ha acabat, no? I la gent, no hi ha ningú que no mengi l'arròs amb ceba, no hi ha ningú que no posi un tomàquet a la salsa. O sigui, això són coses adquirides, una cosa que ha vingut d'aquelles iniciatives del principi, no? Però la gent no produeix encara prou. La gent no és autosuficient alimentàriament. La gent es compta que produeix per 5 o 6 mesos l'any només d'arròs. Els altres mesos han de comprar l'arròs. I això fa que la dependència de l'exterior sigui cada vegada més forta. Veient que, tal com està l'agricultura i tal com està la situació del jovent, he pres la decisió de reconvertir el centre en una escola
de formació tècnica reglada. No solament un centre de promoció, sinó un centre de formació. Centre de formació. Formar la gent perquè siguin tècnics. La gent que es queda s'ha d'organitzar. Com hem dit abans, hi ha moltes ONGs, molts grups, molta gent que fa coses, no? Doncs mirar si podem introduir que encara no existeix, l'esperit de cooperativa. També està dintre del projecte. Aquells xicots que es queden amb les seves famílies o com vulguis, que facin una cooperativa per produir conjuntament i després poder vendre conjuntament. Jo tornaré quan vegi que demanaré tornar, si em deixen, doncs el dia que vegi que no pugui aportar res i que sigui una càrrega per a la gent. Mentrestant, estic allà. La despoblació del camp ha comportat diversos problemes en les últimes dècades. Al Parc Natural del Montseny s'està intentant que les poques famílies que encara queden treballant en el sector primari es puguin mantenir. És una forma de mantenir i de preservar el patrimoni, també una activitat econòmica en clar declivi. Hem conegut algun cas al Pla de la Calma amb els tècnics del Parc Natural. En Ramon Vila és un dels últims pastors que queden al Montseny. Hi ha nascut i hi ha passat tota la vida pasturant vaques, cabres i ovelles i residint a la finca del Boscàs, al municipi del Brull. Però cada cop és més difícil. El rendiment econòmic de la pastura és mínim i les despeses es mantenen si no s'incrementen. Cada vegada està més difícil perquè fem menys diners del bestiar, no hi ha defenses, vaja, ara. Viu en un mas una mica aïllat i té un corral on hi dorm el ramat quan arriben les baixes temperatures, però també té problemes. Quan baixi ara, que vinguin aquí a l'hivern aquí, es mulliran com a fora, si el dia que plogui. Bueno, pitjor, perquè quan les canaleres estan petades, doncs baixa el raig de l'aigua dintre del corral i, esclar, també és una pena, no es pot tenir-les d'aquesta manera, massa que el paren tot l'any a fora. La setmana vinent començaran les obres de restauració del corral dirigides pel saloní Joan Amador. Per això, els tècnics del Parc Natural i els operaris prenen mides amb en Ramon. Si no els has de fer, doncs és un cost menys, però és que la pedra ja te la... S'ha de desmuntar tot, fer tant les jàsseres com l'embigat nou, i se seguirà fent amb el mateix sistema que està, perquè primer s'havia proposat, amb l'amo havíem proposat de fer-ho d'una altra manera, que quedés més estanc i que no entrés aigua, però em va recomanar moltíssim que, esclar, els corrals de xais s'han de ventilar moltíssim, llavors la manera de fer-ho és tal com està ara, posant unes llates i les teules amb sec, que es diu sal de garsa, i que ventili tot el baf que fan els xais que es pugui evaporar per les teules. Les obres tenen un cost aproximat de 18.000 euros i el Parc del Montseny en finançarà gairebé el 90%. La inversió permetrà que en Ramon tingui més facilitats per a mantenir el seu mode de vida, perquè si no fos per l'ajut, el corral hauria de seguir igual, sense cap canvi. Si no fos això, nosaltres aquí poc. Si ho tingués de treure de sobre dels xais de les ovelles no ho podria fer. L'obra per reparar el corral d'aquest pastor és una de les accions del Parc Natural del Montseny per mantenir l'activitat econòmica al Pla de la Calma. Mantenir uns espais oberts, on hi hagi fauna i flora especial d'aquestes i estranya en aquest país i en aquesta muntanya que tot bàsicament és ocupat per alzinars i per bosc, i perquè l'activitat continuï fixant gent a la muntanya. Des de fa 5 anys es recuperen hectàrees de pastures en terrenys de titularitat pública i des de fa un parell d'anys s'enceten diverses col·laboracions amb propietaris privats, com s'ha fet al Boscàs amb el cobert dels xais. Així es mantenen també masies, basses o fons. Hi ha línies per recuperar les activitats agrícoles, però també d'altres. Hi ha punts d'aigua que ara estan perduts o hi ha poca aigua, es recupera l'aigua i llavors se separa, és a dir, de manera que el ramat i la fauna, per exemple el senglar, no malmetin el naixement de l'aigua i per contra hi hagi un emmagatzemament d'aquesta aigua perquè durant tot l'any el ramat hi pugui beure. Aquest any s'ha fet una actuació important. El Ministeri de Medi Ambient i el Parc han finançat la recuperació de 16 hectàrees en aquesta zona. Així el ramat pot pasturar i es manté el paisatge clàssic del Pla de la Calma, un paratge idíl·lic del Parc Natural del Montseny. Que sigui
un paisatge d'espais oberts, d'un mosaic de paisatge divers i que a la vegada permeti que el ramat trobi l'aliment necessari per la vida del pastor. El que ens interessa és que l'activitat humana continuï el màxim que sigui possible, el pastor es pugui guanyar la vida i tornar una mica a aquells elements de paisatge que ha necessitat tota la vida en el Pla de la Calma, que són aquests espais oberts, aquestes pastures, tant d'herba com de bosc esclarissat. A més, s'ha mantingut com a element patrimonial aquesta cabanya d'un antic pastor. En tot aquest temps s'han recuperat 26 hectàrees de pastura i 6 de camps de conreu, i és que encara hi ha esperança i possibilitats per treure productes destacats d'aquesta terra, especialment carn de xai o de cabrit. El que pot sortir d'aquí és una carn de molt alta qualitat, inclús una carn que pot estar definida com a carn ecològica. Bàsicament és això. A més, hi ha alguna iniciativa per la llet i la fabricació de formatges. La col·laboració entre el Ministeri de Medi Ambient i les Diputacions de Barcelona i Girona durarà en principi fins a maig de l'any vinent. I fins aquí l'informatiu d'avui. Acabem, però abans hem de repassar els titulars més destacats. La precampanya electoral arriba amb força al Vallès Oriental. El president de Convergència i Unió, Artur Mas, visita una empresa de Caldes i assegura que el tripartit bloqueja el quart cinturó, que necessita 3 carrils per sentit. L'eurodiputat d'Esquerra, Oriol Junqueras, defensa el paper cabdal de la formació sobiranista. El líder de Plataforma per Catalunya, Josep Anglada, presenta a Granollers la coordinadora comarcal. Plataforma assegura tenir més de 100 simpatitzants a la comarca i alcaldables en 10 municipis. Asseguren que la immigració no és l'únic tema del seu programa electoral. Coneixem el cas d'un pastor del Pla de la Calma que gràcies als ajuts del Parc Natural del Montseny pot seguir fent la seva activitat ramadera. En un any s'han recuperat i mantingut 16 hectàrees de pastures en aquest indret a cavall entre el Vallès i l'Osona. Ara sí, acabem. Tornem dilluns amb el més destacat de l'actualitat comarcal, com sempre, a 2:15 del vespre. Els deixem amb la previsió meteorològica pels propers dies. Bon cap de setmana, fins dilluns, que vagi bé.